Bé, deia que ara ja estava pensant, escoltant la, la presentació del Sergi Anguita, que parlant d'innovació, a mi ara m'aniria bé tenir, no sé si heu vist Men in Black, m'aniria bé tenir aquella llinterna amb la llum i dir-vos a tots que mireu i oblideu el que ha passat abans i a partir d'aquí jo us presento el nostre projecte humilment, perquè bueno, estem molt agraïts a l'organització que ens hagi convidat a participar i a presentar un projecte que han considerat, han tingut a bé considerar com a innovador, quan bueno, nosaltres doncs, estem treballant des de la humilitat i no és un projecte tecnològic ni, ni és un, un projecte que, que intenti utilitzar res nou, sinó fer-se servir del que ja existeix per millorar la vida de les persones. I, i la vida de les persones que estan a presó, doncs, a vegades aquesta connotació social que ara ens deia l'Alba, doncs no es, té, no es té sempre a prou en compte, no? I, i mirem més coses d'organització que també, però no tan socials. Bé, ens, quan ens van convidar a fer la presentació ens van dir que expliquéssim més que la pràctica en si, que alguns potser us pot anar bé per la vostra feina, però la majoria suposo que no, que no té res a veure amb, amb la vostra vida quotidiana de treball, sinó bueno, presentar aquelles coses que nosaltres considerem que són importants a l'hora de, de, de que estem podent desenvolupar el projecte. Però sí que us faré cinc cèntims una mica de, en què consisteix això. El projecte de videoconferències té diferents casos d'ús i és transversal, afecta tant a la Direcció General de Serveis Penitenciaris, el que serien les presons, com a la Direcció General d'Execució Penal a la Comunitat i Justícia Juvenil, que serien els centres de, de justícia juvenil de menors. I aleshores, els diferents casos d'ús són aquests que veieu. Promoure les comunicacions per mitjà de videoconferència entre interns i advocats, promoure les comunicacions amb familiars i fills, les sortides que han de fer els interns a presentar-se a judici, els testimonis que moltes vegades els funcionaris s'han de fer davant de jutjats doncs no haver-se de traslladar i poder-ho fer per videoconferència. I després les notificacions que s'han de fer moltes vegades en els jutjats que els auxilis judicials s'han de desplaçar fins als centres penitenciaris. Doncs també poder-ho fer això per videoconferència. La necessitat que es va detectar en el seu moment doncs va ser aquesta. No? Jo ara us poso dates que són del 2016 però bueno, cada any podria ser aquesta la realitat del total d'interns diferents que passen pels centres penitenciaris, que l'any passat van ser uns 14.000 i escaig, doncs eh, el 67% no van rebre visites dels seus advocats. Pensant que aquestes xifres estan comptades com si cadascuna de les visites presencials dels advocats es corresponguessin amb un, amb un intern, quan a vegades potser un intern ha tingut 10 i un altre no n'ha tingut cap. No? i també tenint en compte que hi ha centres que són de penats i potser doncs són presos de llarga condemna, que no tenen gaires visites dels advocats de manera natural, i en canvi hi ha altres que són preventius i per tant és lògic que hi hagi una activitat de l'advocat més més continuada. Això no vol dir que els advocats no facin la seva feina, sinó que bueno, traslladar-se segons quins centres és complexa i aleshores doncs potser amb una visita resolen tot en lloc de, de fer-ne tres, que seria l'escaient. No? o fer-ho per una trucada telefònica. En quant al tema de les famílies, que era el que més ens preocupava d'entrada, eh... La, la intuïció era que, els, que els, les persones que estan internades en centres que són estrangeres havien de tenir més dificultats per comunicar-se amb les seves famílies, per tenir, no, no per comunicar-se telefònicament, que això ja ho fan, sinó per tenir visites presencials, els vis-a-vis familiars, que sí que en gaudeixen les persones que són d'aquí, i en canvi els estrangers no. La sorpresa va ser que a l'hora de treure dades, aquestes també són del 2016, hi ha un 58% d'interns que no han comunicat que no han tingut cap mena de comunicació ni telefònica ni presencial amb la seva família, comptant espanyols i estrangers. I d'aquests, 58% al 31% és estrangers. Per tant, hi ha un 26% d'espanyols que tampoc comuniquen amb les seves famílies. Aleshores, ens vam adonar que també s'havien d'incloure dins del projecte que potser hi ha gent que està vivint aquí i que la família, doncs, per diferents raons, perquè els centres estan lluny i econòmicament no es poden permetre comprar el bitllet de tren o perquè tenen dificultats de, de mobilitat o perquè són nanos petits i la família no vol que vagin a veure el pare o la mare en el centre penitenciari. No? I en canvi, per videoconferència, podríem facilitar tot això. Per tant, ha estat un cas que l'hem inclòs també en el projecte. I després hi hauria també el de les diligències judicials, que penseu que, mireu, hi ha unes 5.025 sortides que s'han fet el 2016 perquè els interns vagin a judicis contra 840 videoconferències que s'han realitzat. I és perquè el... El projecte de videoconferències va començar ja amb els jutjats cap al 2013-2014 per una voluntat també dels jutjats i s'estan fent, però s'estan fent que aquí no arriba doncs al 15%. No? Per tant, això també s'ha d'impulsar perquè la despesa que suposa eh, els trasllats d'aquests 5.025 interns doncs és important per a l'administració. Quins objectius i quins impactes es persegueixen amb aquest projecte? Doncs per un costat l'eficiència en estalviar recursos humans i evitar els temps de desplaçament. Els advocats que no hagin de, de gastar diners en desplaçament, quan els Mossos han de desplaçar a acompanyar els interns als centres, doncs s'evitaria també aquest, aquest, aquest desplaçament i aquesta, aquesta inversió en recursos humans i per tant aquí l'impacte seria econòmic. Després un, també tenim un objectiu de preservar la garantia de drets i és facilitar l'assistència lletrada en els interns, acostar a les famílies i els fills a les persones encarcerades, perquè està demostrat que les persones que mantenen un bon vincle amb el seu entorn social els serà molt més fàcil la reinserció, la reintegració, que no pas les persones que es desvinculen en el moment de, de complir una condemna i també les interrupcions en els tractaments, perquè quan un, un intern s'ha de desplaçar, per exemple, en un judici, si és un intern aquí a Catalunya, s'ha de desplaçar en un judici a Toledo perquè té una causa allà, no hi ha un taxi que el vingui a buscar el dia del judici que el porti, sinó que hi ha una sèrie de circuits de, de comunicacions que doncs, aquella persona se la recull 15 dies abans, perquè aquell és el camí que es fa amb els Mossos i tal, se la porta a Toledo i es passa 15 dies amb una presó de Toledo fins que té que davant de judici. Vol dir que s'interrompen les seves comunicacions que habitualment pugui tenir amb la família. Si ha de tenir contactes amb l'advocat també s'interrompen. Si està fent tractaments eh, de reinserció, o està treballant a la presó, o està fent una activitat formativa, tot això s'interromp. Per tant, aquí el que es persegueix és un impacte de millorar la reinserció de les persones evitant totes aquestes ruptures. I en tercer lloc, l'objectiu és de seguretat, perquè cada cop que s'ha de moure un intern d'un centre, doncs hi ha un risc en la seguretat. Pot ser que la persona es fugui, hi ha un risc pels Mossos que l'acompanyen, s'han donat casos, afortunadament no són molts, però s'han donat casos, i per tant la vida dels Mossos que l'estan acompanyant està en risc. I també quan els funcionaris s'han d'anar a testimoniar per un cas de, que hagi passat uns, uns incidents en el centre, doncs es troben allà en el centre, en l'intern, es poden trobar amb la família de l'intern, i igualment l'auxili judicial, quan ha d'anar a comunicar segons què en l'intern, doncs també posa la cara. No? Per tant, estaríem aquí parlant d'un impacte en reducció d'incidents. Ara sí que ja entro en el, en el com i les coses que considerem que fins aquí era una miqueta perquè us feu la idea de què consisteix el projecte i aquí en el com, doncs, què és important? Doncs l'important és que han estat alineats, aquí veieu el conseller de, de Justícia amb el secretari general i amb el director general de Serveis Penitenciaris, no estan a la foto la directora general d'Execució Penal de la Comunitat però hi podria sortir perfectament perquè el que volem aquí escenificar és que estan alineats. En, en, la intenció de portar aquest projecte endavant. I, per tant, eh, un, un dels que és, és que aquest projecte està inclòs dins del Pla de Govern i del Pla d'Acció de la Secretaria General, i això vol dir que hem d'anar rendint comptes, i, per tant, és una miqueta, per nosaltres és costós, però vol dir que s'estan invertint tots els mitjans que calen perquè això tiri endavant. Un altre punt estratègic ha estat el tancament de la model, que no estava previst que fos en aquest moment, però també ens ha, ens ha obligat a accelerar determinades coses, perquè tots els preventius de la model han passat a, o passaran a Briançú, que està més lluny, no està al centre de la ciutat, i els preventius són els que tenen més activitat lletrada, que necessiten que els advocats els visitin més. Per tant, facilitarem que tinguin aquesta assistència mitjançant les videoconferències. Això estava previst que Brian Su tingués d'entrada dos locutoris per advocats i s'ha fet un esforç a córrer cuita perquè en tingui vuit i, i per tant estigui totalment garantida l'assistència lletrada. I després, un, un, estratègicament és molt important que aquest projecte beneficia a altres col·lectius i altres institucions més enllà de, de, la pròpia, de les pròpies direccions que ho estem desenvolupant, perquè millora la vida dels advocats, millora la vida dels, auxil dels auxilis judicials, millora la vida dels Mossos d'Esquadra, la vida, diguem-ne, professional, està clar I, i millora la vida de les famílies que en aquest moment no poden contactar amb, amb els interns. I lògicament doncs, els que estan al focus de la nostra intervenció són els propis interns que també els millorarà la vida. Com ho hem fet també? Doncs eh, està clar que aquí hi ha molt, moltes branques que afecten a moltes institucions i a, i a molts agents i hem tingut que treballar de manera col·laborativa amb molts participants i usuaris clau. I aleshores ens hem tingut que alinear amb el Consell dels Il·lustres Col·legis de l'Advocacia de, de Catalunya eh, perquè, perquè tinguin les seves sales per poder deixar que els advocats vagin allà a fer les videoconferències. Eh, ens hem alineat amb, amb, amb eh, entitats, ONGs, sense ànim de lucre, per exemple, Niños sin Barreres, que prepararà emocionalment els interns que estan en els centres, que potser fa temps que, que, que no tenen contacte amb els seus fills o que no tenen contacte amb les famílies, els prepararan emocionalment perquè aquesta relació sigui el més positiva possible, sobretot tenint en compte que a l'altre costat hi poden haver infants, menors d'edat, amb el soci infantils que ens farà l'acompanyament de les famílies i especialment dels nanos en l'estranger, en els països amb qui s'hagi de contactar. Ells aniran a contactar amb les famílies i els acompanyaran en l'espai on s'ubiqui la videoconferència amb el Consell General del Poder Judicial, amb, la, amb els diferents consulats, us hem posat aquí logos de diferents consulats, doncs el de Brasil, el de Romania, el d'Algèria, el de Colòmbia i molts altres que tenim en marxa poder contactar-hi. Lògicament amb la Direcció General de Modernització de l'Administració de Justícia per tot l'àmbit judicial i amb la Direcció General de Relacions Exteriors doncs perquè ens fes aquest acompanyament també a l'hora d'anar doncs, als consulats, etcètera. Una altra cosa important d'aquest projecte, doncs, que el que ha fet és, abans de començar, ja està avaluant el que s'ha posat en marxa. El 2015 es va iniciar un projecte pilot a quatre camins amb l'ICAP, amb el Col·legi d'Advocats de Barcelona, i aleshores ja s'ha avaluat com, funció, com ha funcionat aquest pilot i s'estan implementant ja les millores perquè quan entrin tota la resta de, de col·legis i tota la resta de centres doncs, ja no tinguem els problemes. Per exemple, l'ampliació d'horari o la incorporació d'una agenda digital online per poder organitzar les, les videoconferències. Aquí us he fet aquest dibuixet que, que bueno, ve a representar que els advocats podran connectar-se directament per la seva web i fer una reserva de sala del seu col·legi, una reserva de sala del centre penitenciari o del centre educatiu i a més la gent els hi dirà si està disponible l'intern en aquella en aquell dia i en aquella hora de manera que ja la reserva quedi automatitzada i el centre l'únic que hagi de fer és confirmar que aquest pres no té incompatibilitat potser amb el pres que han de posar en el locutori del costat que a vegades doncs no tenen prou evidences i és important controlar qui s'ajunta amb qui però serà aquesta última confirmació per tant serà tot molt més ràpid de cara als advocats de cara als un altre cas d'ús que també ens hem trobat que, que havíem d'aplicar quan parlàvem de famílies és un de molt especial que no havíem tingut en compte d'entrada i és que moltes vegades eh, tenim interns en centres penitenciaris que tenen els fills o les seves filles en centres educatius i per tant tots dos estan interns tots dos estan privats de llibertat i no es poden comunicar telefònicament sí, lògicament, però no es, potser fa temps que no es veuen cara a cara. No? Doncs ja hem posat en marxa uh, un pilot perquè, perquè comencin aquestes, aquestes uh, videoconferències. Després, amb les famílies, el problema que ens vam trobar és que fins ara, amb advocats, amb jutjats, amb, amb interns, amb altres centres, és que ho fem amb aparells de videoconferència, o sigui, aparell de videoconferència en un lloc, aparell de videoconferència en l'altre quan estem parlant de Colòmbia o d'Argentina o del Perú o d'Argèlia, no podem pretendre que la seu que ens, que ens deixi l'ONG tingui un aparell de videoconferència de, que comuniqui de manera absolutament segura amb els nostres. Amb Skype no podia ser, perquè ja ens podia connectar qualsevol, i aleshores el que hem estat treballant amb Cisco és el, un servei que se'n diu Webex, que segur que ja tots coneixeu, que és un sistema de videoconferències professional i que ens l'estan adaptant de manera que doni totes les garanties de seguretat de que en aquella connexió només hi pot estar l'intern i la família autoritzada. Un altre element important ha estat l'apropament al territori. Com que nosaltres estem treballant en centres penitenciaris que estan dispersos i en centres educatius dispersos per tot el territori, moltes vegades sembla que les actuacions que fem des de serveis centrals són bueno, pues, per nostra cuenta i riesgo i sense encomendar-nos ni a Dios ni al diablo i que i que potser no respon realment a les necessitats i a les possibilitats que tenen els centres, aleshores ha estat important fer l'esforç d'apropar-nos a cadascun d'aquests centres que que intervenen en a la primera fase de del projecte, estar allà, veure els espais, recollir les necessitats. I finalment, eh, ho deixo pel final perquè per mi és el més important, que és que ha estat un projecte, jo avui estic en representació d'un equip de, de gent sense la qual seria impossible que això ho fem, és una gestió transversal i el lideratge és compartit, eh, cadascú coordina la part que li toca de manera molt intensa i, i amb molt d'entusiasme. Aquí us he posat al quadre una mica del que seria l'organigrama, però especialment jo avui voldria fer menció de l'equip de projecte del, del nucli central, que serien els companys de la Subdirecció General de Centres i Gestió Penitenciària, que com deia el, el Sergio abans, és important comptar amb la gent que després han de ser usuaris finals, i són el José Saldanya i la Jaqueline Anta, que els veig per allà darrere, que són els que ens aporten l'expertesa i el coneixement de negoci per dir-nos quines coses anem alineats i quines coses pues, anem fora de test, diguem-ne. Després de l'àrea TIC també eh, el Manel Penya, que és el cap de l'àrea TIC del departament, està per allà, Manel, eh, que és el director del projecte Tecnològicament Parlant, la Glòria i el Ricardo, que, que són els coordinadors des d'aquest punt de vista i que són els que apreten a que tinguem tots els aparells, que, que les empreses desenvolupin l'agenda, en fi, tota la part tecnològica. El Toni Pastor, que no el veig on està, és company de l'àrea i que ell és el coordinador TIC i també fa les relacions amb els centres per també que ho tinguem tot a punt en el, en el moment que toca. Um, I em penso que... No, bueno, I el Javier González me'l deixava, però és que avui no ens ha pogut acompanyar, que és l'expert, diguem-ne, de justícia juvenil. Jo crec que no em deixo ningú de l'equip de projecte, només el Jordi el Jordi Curià, que no sé si avui ens pot acompanyar, que diguem-ne que és l'expert de, de, de la telefònica, que ens ajuda i que bueno, està també molt compromès, tot i que és un, un element extern i avui no podia formar part de l'equip, però sí que el tenim molt proper i que ens ajuda molt. I ja està, amb això concloc. Moltes gràcies.